Us explico aquest exercici que han sortit dubtes, d'acord? A veure, aquí tenim 3 lleopards que s'estan discutint sobre quin d'ells té més taques. Llavors, tenim l'Anímer que diu que té la meitat del nombre de taques del seu besavi. La Còtia diu que té 3/4 del nombre de taques de la seva besàvia i que 3/4 és més gran que una meitat. I per acabar, la Fusca diu, doncs jo tinc 4/5 del nombre de taques del meu oncle avi i 4/5 és més gran que una meitat i 3/4. Què passa? Que aquí surt Maximiliani i diu, a veure, la fracció de taques que teniu no significa res, perquè sabem que el nombre de taques dels vostres parents són 100, 140 i 180. I atenció al que ve ara perquè és el més important. Però no sabem a qui correspon cada quantitat. Per tant, no serveix que diguin que l'Anímer té la meitat de taques, la Còtia 3/4 i la Fusca 4/5 si no sabem sobre quin número apliquen aquesta fracció. Per tant, la seva lògica és aquesta. L'Anímer, jo tinc la meitat de taques del meu besavi. La Còtia, jo en tinc 3/4 de la meva besàvia. I la Fusca, jo en tinc 4/5 del meu oncle avi. Si ho fem sobre el mateix número, que és el que estan fent ells, posem el cas que és de 1, és evident que la Fusca sempre tindrà més taques que la Còtia i l'Anímer, perquè ho fem sobre el mateix número. Anem a veure un exemple. Una meitat de 20 és 10, 3/4 de 20 és 15, 4/5 de 20 és 16. Per tant, aquest 4/5 que corresponen a la Fusca sempre serà més gran que la Còtia i l'Anímer perquè ho fan sobre el mateix número. I aquí ho veieu molt clar amb la fracció. Què passa? Que surt el ratpenat i diu, a veure, però a qui correspon cada quantitat de taques? És a dir, quin besavi, oncle avi o besavi tenia 100 taques, 140 i 180? Per tant, nosaltres no sabem si l'Anímer té la meitat de taques de 100, de 140 o de 180 taques que tenia el besavi. No sabem si la Còtia té 3/4 de taques de 100, de 140 o 180 taques que tenia la besàvia. I no sabem si la Fusca té 4/5 de taques de les 100, 140 o 180 taques que tenia l'oncle avi. Per tant, el que hem de saber nosaltres és quantes taques tenia el besavi de l'Anímer, quantes taques tenia la besàvia de la Còtia i quantes taques tenia l'oncle avi de la Fusca. Anem a veure un exemple. Si, per exemple, la besàvia de la Còtia, la Còtia, que té 3/4 parts de taques de la besàvia, té 100 taques i el besavi de l'Anímer, que té la meitat de taques del besavi, en té 180, qui tindrà més taques? Si fem servir la seva lògica, que ho fan sobre el mateix número, la Còtia sempre en tindrà més que l'Anímer. Però aquí ja estem parlant de taques. Per tant, la meitat de 180 és 90, sí? Perquè dividim 180 entre 2 i multipliquem per 1. I 3/4 de taques de 100 són 75. Per tant, qui té més taques? L'Anímer. I què passa? Passa alguna cosa que l'Anímer tingui la meitat i la Còtia en tingui 3/4? No, perquè el que realment importa és sobre quin número, 100, 140 o 180, apliquem aquesta fracció. Per tant, què us demana ara a vosaltres? Que ompliu aquesta taula, així veureu molt clar què passa quan fem la meitat de 100 taques, la meitat de 140 taques i la meitat de 180 taques. 3/4 de 100 taques fins 180 i 4/5 de 100, 140, 180 taques. Un cop teniu la taula plena, veureu molt clar de quina manera podria ser Còtia la que tingués un major nombre de taques. Per tant, per saber Còtia, quin número, o sigui, que sigui la lleoparda, que té més taques, quantes taques ha de tenir el besavi de l'Anímer i quantes taques ha de tenir l'oncle avi de la Fusca. I heu d'apuntar, doncs, dues combinacions possibles diferents. I el mateix heu de fer amb la Fusca. Com pot ser que la Fusca tingui el nombre més gran de taques? Per tant, perquè la Fusca, que té 4/5 de taques del seu oncle avi, tingui el major nombre de taques, quantes n'ha de tenir la besàvia de la Còtia i quantes n'ha de tenir el besavi de l'Anímer. Hi haurà dues combinacions possibles també.
I ja està. Això és l'exercici, l'intenteu fer i si encara no ho enteneu, m'ho dieu, envieu un correu i us ho tornaré a explicar. D'acord? Una abraçada, adeu!